Han sigut diferents els formats que hem anat durant aquestes 7 edicions i moltes vegades hem vingut condicionades pues, per un costat per calendaris, disponibilitat de jugadors, disponibilitats econòmiques, però sí que en la idea sempre ha estat el consolidar aquest trofeu que quan el vam crear fa ja 7 edicions pues, no n'hi havia com a Castelló, i sinó com en València i en Alacant existia el trofeu de Diputació, volíem que estiguera. Des de la Diputació estem desenrotllant diferents línies. Una d'elles és a través, vas començar la col·laboració ja en la federació fa anys, sobretot en aquest conveni de col·laboració per a treballar la base, que dona pues, les competicions que n'hi ha d'escoles, recolzem aquesta competició que n'hi ha d'escoles durant l'any, que és d'on té que eixir. I jo crec que enguany ve a complementar, este campionat ve a complementar aquesta, diguem, aquesta escala. Tenim per un costat la base, els juvenils i els professionals. Per tant, jo crec que enguany jo estic satisfet d'aquesta programació perquè estem tocant aquests dos escalons, tant dels juvenils com els de professionals. Toquem també tots la cabuda en els diferents trinquells d'escala i corda que tenim en la província. Per tant, estem ampliant. El que sí que m'agradaria és consolidar. N'hi ha encara treball per fer, i és algo que hem comentat. Ho hem comentat en Freddy, ho hem comentat José Vicente més d'una vegada, en Mesquita, que està per ací, l'altre dia també parlava en ell de coses que se poden fer, i evidentment en aquesta línia és la que anem a continuar treballant per a intentar consolidar aquest esport que entre tots les institucions, en aquest cas és la Diputació la que promou, però sé de l'interès que tenen també els diferents ajuntaments, i avui mos acompanya ací el de Castelló i el de Borriol, que sé de l'interès també que se fica per a que funcionen els diferents trinquells de la província.